Així és, Marta, bon dia. Manacor ha celebrat aquest matí unes beneïdes ben lluïdes que tot just fa uns instants que s'han acabat. Hem de dir que ara els participants fan una segona volta de lluïment al recorregut. Cavalls, cans, mossos, canaris i tot tipus d'animals han estat beneïts pel rector de la parròquia de Manacor, Toni Amorós, en una jornada festiva que ha plegat a milers de persones als carrers de la capital del Llevant. Les beneïdes han començat amb el ball dels dimonis, que han donat pas a la desfilada primer de les mascotes i a continuació hi han anat les carrosses. I és que avui, a part de les beneïdes, se'n celebra un concurs en el qual es premien les millors muntures o també les carrosses. Hem de dir que durant tot el recorregut s'han pogut veure moltes persones vestides de pagès o de dimoni, sobretot els més petits, com no podia ser d'altra manera en una jornada festiva com la d'avui. És el meu conill. I jo és canari. I enguany, bé, mos han fet cabrides i també els adoim. No té veritat, eh? I això? Perquè era la més fàcil que teníem per dur enguany. I ens hi faig la cabrida de l'enduit, eh? Molt guapo. Que duri molt d'anys i que vagi progressant. Que no vagi menjavant. Guapos, molt guapos, sí. Jo cada any, si puig, venc a veure-les.